No balla, no? No, para. Sant Josep. Va? Molt bé. Ara va ser dimarts, sí. De fet, ahir va fer els mestres de la Bressol. I som els professors, es fa de la directora, infermeria. La mediateca, una precisió als ordinadors. M'he deixat una cosa, senyor Batlle. Això és per tu. Perquè tu posis algun dia a l'Assemblea Nacional. Ah, sí, eu posei. Eu us faré una foto. Que és el que porto jo. Que és el que porto jo. I si ho recordem del dia d'avui. Està bé. Eu us enviaré la foto. Sí, l'espero, Quina diferència, no?, com es treballava abans. Sí, ja tenen sort. Aquesta empresa... Aquí, de fet, podem entrar per aquí, sortir per allà. Aquí és una aula, totes són iguals. Illa Roja, Jardina. Sí. Això és un tema que deixem. Totes les aules són iguals. Però tenim aula, entre aula i aula, això de fet és un taller. Barcelona, Madrid per professor de castellà i en Londres per professor d'anglès. Idees, ja no està instal·lat, però idees de fet, de vídeo, evidentment, però també videoconferència. I aquí, de fet, és exactament igual que l'altre costat. Aquí no sé si és obert, tinc el clau. Deixaré com 10 mesos, aconseguir això, Amb el fons de vida és el que... I aquí, doncs, podem anar al menjador. No. Hola, bon dia. Sì, è 5 km.